Hombre, ¿cómo estás? Qué alegría verte. Jo vull donar-li la benvinguda al president de l'ICO i aterrar les línies de col·laboració que anem a establir dins d'aquest context d'aliances amb una institució de tant de prestigi i sobretot de tanta capacitat d'inversió. La primera línia de col·laboració és enfortir la capacitat d'inversió de l'Institut de Crèdit Oficial en la ciutat per a que se puga construir nova vivenda. Tindre el que és prioritari per a nosaltres, vivenda assequible de protecció pública en règim de lloguer, per què no també en règim de compra-venda. Altra fórmula de col·laboració, que l'Ajuntament de Gandia siga col·laborador de l'Institut de Crèdit Oficial. En la informació, assessorament, inclús en l'ajuda en la tramitació de totes les línies de treball i de finançament que té l'ICO a disposició tant dels ciutadans com de les empreses. I per suposat, vam parlar també de la fundació de l'ICO, que té projectes culturals que poden ser molt interessants per a la nostra ciutat. Esta es una ciudad de gran tradición económica y de gran tradición cultural. El ICO tiene precisamente esas dos dimensiones en su ADN. Gandía pasa a ser un colaborador esencial del Instituto de Crédito Oficial. Va a haber en el Ayuntamiento de Gandía personas que van a estar en colaboración directa con nuestros agentes en el territorio para facilitar el acceso a nuestros productos, y todo eso, desde luego, va a ser un modelo a seguir para otros ayuntamientos que quieran también contar con el ICO como herramienta clave del desarrollo econòmic i social. Però ja és per a nosaltres un hite que l'ICO tinga presència permanent en la ciutat, totes les aliances possibles per a continuar avançant, que no se detinga la transformació de la ciutat i que aquesta transformació puga fer-se donant recursos als agents econòmics que generen la prosperitat i garantint els projectes de vida dels nostres ciutadans.